contents de la feina aconseguida. Han passat més de 1.300 professionals amb una inserció laboral total de la gent que ha participat en el projecte del 75%. És clarament un actiu de la nostra ciutat, tant pel que fa a la creació d'ocupació com per generar un conjunt de sinergies que recentment es concreten amb el campus universitari de Torre-Ibera i que permeten que Santa Coloma de Gramenet s'estigui consolidant com un referent en l'àmbit de la gastronomia i de l'alimentació, i per tant considerem que és un espai fonamental en la nostra ciutat pel que fa a la vessant de la formació, però també en clau de promoció econòmica. Crec que l'Escola de Restauració és una eina molt important per a la ciutat de Santa Coloma, ja que permet el reciclatge dels professionals d'aquí de la ciutat i la formació continuada. Després també veig molt interessant el vincle que hi ha entre l'escola i els restaurants de la ciutat, tant com per fer pràctiques dels alumnes com perquè hi puguin acabar treballant. I després que és un bon altaveu per nosaltres, per als professionals del sector, per fer una difusió gastronòmica com cal.